puesto, sino que eso ya está acordado y eso lo lleva a través del Departamento de Interior de la Entrada de Cataluña, no es el PP el que dice tráigame uno o tres camiones. Eso es así. O sea, no decidimos nosotros. Oiga, yo digo que eso funciona así porque funciona así. Puede usted opinar como quiera, anuncio que para que sepa usted dónde está el PP. De aquí y de allá. En el próximo pleno vamos a dar una moción en defensa del CAP de la Marina en este pleno. Y lo va a traer el Partido Popular. Y además, mire, ya he hablado con nuestra diputada para que lo traslade, la votación que se lleva a cabo aquí, que la traslade luego al Parlamento de Cataluña. Para que, como usted acaba de decir, se decida también el Parlamento de Cataluña. Ese es el planteamiento del Partido Popular de Hospitalet y lo será también del Partido Popular en el Parlamento de Cataluña. Defenderemos el CAP de la Marina. Y a recordarnos su lucha, que ya hemos, no hace falta volver a decir una vez más el gran trabajo que se está haciendo en defensa de la sanidad pública de todo hospital, particularmente en Belviche, pero yo creo que están hablando en nombre de toda la ciudad y de la sanidad pública de la ciudad, y yo creo que debe constar en acta la falta de respeto absoluta que estamos teniendo por parte del gobierno de Convergencia y Unión. Yo creo que es insólito. Hasta hoy, en la trayectoria democrática, la falta de respuesta. Uno puede estar de acuerdo o puede estar en desacuerdo, pero lo que no habíamos visto hasta ahora es que un gobierno haga oídos sordos al trabajo y la reivindicación durante 152 días y la ocupación de vecinos de un espacio público durante 152 días y que haga oídos sordos a esa reivindicación. Por puro ejercicio democrático, yo le pediría una vez más a la señora Borrás, le pediría una vez más que haga todo lo que esté en su mano para que la Consellería de Salud reciba no solamente a los vecinos, sino que escuche este ayuntamiento, porque hay que recordar que este ayuntamiento ya ha presentado y aprobado mociones para que el CAP se mantenga abierto. Yo creo que la segunda ciudad de Cataluña merece un mayor respeto por parte del gobierno de la Generalitat. Por tanto, el compromiso de este grupo político seguirá siendo como hasta ahora y seguiremos insistiendo en todos los canales públicos, en todos los canales institucionales, para que el gobierno de la Generalitat esté a la altura de la dignidad de la segunda ciudad de Cataluña. El que han dit els veïns, doncs, ho hem respost en altres ocasions i és el que hem vingut fent. Demanar al senyor Salmerón una cosa que ja han fet en altres ocasions i que vostès saben que per part nostra hem fet arribar doncs, l'interès per part dels veïns de poder parlar amb el departament. Interès per part dels veïns per poder parlar amb el departament, però també diguem-ho clar, amb el departament hi hem parlat, perquè han parlat amb el secretari del departament, el senyor Francesc Sancho. Una altra cosa és que l'acord al qual no s'ha arribat, podríem dir, doncs no satisfagi. Però el que no es pot dir és que no s'ha rebut, perquè hem anat per dues ocasions en el Departament de Sanitat a parlar amb ells. I aquesta és una realitat. Una altra cosa és que no hagi donat els fruits que tots haguéssim volgut, no? És a dir, que uns i altres doncs, haguéssim trobat un camí d'entesa en el sentit de dir, escolti'm, doncs aquest acord és una cosa que hi estem d'acord tots. Però el que no es pot dir és que no s'ha rebut. I per tant, jo aquí sí que per fer honor a la veritat vull deixar-ho clar, perquè hi ha veïns que hi són aquí, que saben perfectament que han estat rebuts perquè ja han assistit a aquesta reunió. Això en primer ordre. En segon ordre, jo entenc el que vostès manifesten, que és que volen el CAP no només obert, sinó el CAP tal com estava abans. Això és el que demanen vostès que estan aquí i altres veïns doncs, del barri de Belviche. Però el que és una realitat és que el CAP no està tancat i que està fent un servei. Vete a dormir aquí tú por la noche, como estamos nosotros. Jo entenc, passant el seu dret de demanar que hi hagi el mateix servei que hi havia abans, però la realitat és la que és. Gràcies. No és una qüestió que sigui massa significativa la que es proposa. El que sí que és cert és que s'ha trencat un model, que era el model de consens. Els veïns
no està per parlar amb el senyor Sancho, tot i que segurament els va atendre, però les conclusions que van treure són realment molt desafortunades. Els veïns el que volen és parlar amb els màxims responsables. Volen parlar amb el conseller, volen parlar amb el president de la Generalitat. Ja estan lluny els temps aquells en què la consellera de Sanitat venia a l'Hospitalet, parlava amb els veïns i arribava a acords. Acords que segurament no satisfeien a cap de les parts de forma absoluta, i això és un pacte i això és un acord. Però ara les decisions s'han pres de manera unilateral i són decisions que no s'accepten per part dels veïns i les veïnes de Bellvitge. Nosaltres hem estat sempre d'acord en que hi hagi un pacte entre els veïns i Salut, i nosaltres, com a PSC, acceptarem aquest pacte. I no es pot dir que t'ha rebut el president, no es pot dir que t'ha rebut el conseller, quan t'està rebent gent del departament, però no són les màximes autoritats, que és el que reivindiquen els, en aquest cas, veïns i veïnes de Bellvitge. Ens satisfà la seva lluita, ens satisfà tot el coratge que hi estan posant, però no els obliguin a eternitzar aquesta lluita. Responguin i responguin d'una manera clara, contundent, i per les màximes autoritats, que en tenen dret, són els seus responsables polítics, en tenen dret els ciutadans de ser rebuts per les màximes autoritats, inclús per president de la Generalitat. Tot i que l'expresident ja hi va aparèixer, no estaria de més que també ho fes el president actual. Gràcies.